El nombre d'altes hospitalàries segueix creixent i ja supera les 900. Un total de 912 persones ja han rebut l'alta des de l'inici de la pandèmia, 34 més que el dia anterior, el que significa l'augment més elevat en una setmana. També són positives les dades de malalts als hospitals, que aquest dimarts són 381, 19 menys que dilluns. A planta n'hi ha 343 i a les unitats de cures intensives 3 menys en tractament, amb un total de 38. El nombre d'infectats ha baixat en 23 i en són 391. D'altra banda, 5 persones han mort en les últimes 24 hores, fet que eleva la xifra de defuncions a 235. El conjunt d'Espanya ha registrat un total de 204.178 casos positius de coronavirus, 3.968 més que en la jornada anterior. Pel que fa al nombre de morts, la xifra total és de 21.282, amb un increment de 430, el que representa un lleu repunt respecte dels darrers dies.